Bon dia, imatges d'avui de matí de Hamburguesa, això és Mallorca, amb mala visibilitat a les capes baixes, hi ha molta humitat i això es tradueix de vegades amb aquesta mala visibilitat, no és igual que quan t'ha entrat una mestralada o quan t'ha entrat vent de nord, que la cosa és diferent. Avui a Palma no ha entrat el vent de gregal, que sí que ha entrat a altres punts de les Balears i això, entre altres coses, també ha fet que aquí la temperatura hagi estat molt similar a la que han tingut aquests dies passats. Imatges de Menorca per continuar el repàs a les imatges que avui enceten aquest espai del temps, imatges d'Es Mercadal avui de matí des del Toro. Aquí sí que s'ha notat una baixada del termòmetre, no és important, 1-2 graus respecte a la màxima d'aquests dies passats, però ha refrescat. El vent de nord-est de gregal ha estat el responsable. Gregal que no ha arribat a les Pitiüses, aquí tot continua igual que aquests dies passats, la penya esbardada a Sant Antoni de Portmany, un dia de relativa calma, amb vent de llevant, aquí no entra tan bé com altres bandes de les Balears. També hem vist qualque petit nígol baix, fruit d'aquesta humitat atmosfèrica que ens acompanya, situació marítima tranquil·la, a recer del vent de llevant, que és el que predomina avui a les Pitiüses. I per acabar, imatges de Formentera, imatges també de temps tranquil amb aquests nígols decoratius preciosos, nígols baixos, cúmuls, que no tenen moltes ganes de créixer, perquè fa falta aire fred en capes mitges i altes de l'atmosfera, fa falta inestabilitat perquè puguin prendre cert desenvolupament vertical. Però en qualsevol cas, hi són, perquè en capes baixes hi ha molta humitat i just que canviï un poc la direcció del vent o que trobi qualque petit relleu ja basta per tenir aquests nígols i se satura a les capes baixes. No hi ha novetats a curt termini, tot continua igual. Aquesta setmana serà bastant monòtona, tranquil·la, tenim anticicló a totes les capes de l'atmosfera i aquests dies patim matisos. Avui, per exemple, ha entrat vent del nord-est que ha fet baixar un poc la temperatura a Menorca, també en el nord, en el nord-est de Mallorca, i poca diferència a la resta. I, de fet, demà tot allò que ha baixat avui ho tornarà a pujar. Per tant, poca novetat, en general, a l'espera de qualque canvi que hi pugui haver a partir de dilluns, dimarts de la setmana que ve. Però fins aleshores temps bastant tranquil, o com a mínim això indiquen els models. Per cert, que quant a temperatura mínima, hem parlat que la màxima ha baixat un poc, però quant a temperatura mínima, la veritat, pràcticament els mateixos termòmetres que fa 2-3 dies, i així seguirem aquests dies perquè hi haurà molt poca diferència. Petits matisos en general, 24 a Palma, que contrasten bastant amb aquests 12 que hi ha hagut a la Serra de Tramuntana, concretament a Escorca, i després s'han escapat de la nit tropical a Sant Joan i Sant Antoni, no a la resta de les Pitiüses, també cap a Cala Galdana, però fins i tot ha pujat un poquet el termòmetre amb aquest vent que feia, en el cas de Menorca, 21 a Ciutadella, 22 a Maó. Bé, a curt termini, s'acaba aquesta entrada del nord-est, avui cap vespre ja girarà a llevant a tot arreu, el llevant no és un vent fred, i manco en aquesta època, però sí que han canviat un poquet les circumstàncies a Menorca, el vent s'aturarà, el cel s'estirarà, hi ha qualque petit nígol baix, però vaja, en general a Menorca no és destacable, i això vol dir que segurament aquesta pròxima nit la mínima sí que serà un poc més baixa. A Menorca, també a la Serra de Tramuntana, punts d'interior, en el cas de Mallorca, difícilment a les Pitiüses, però si ha de baixar qualque cosa, te baixaria cap a l'interior d'Eivissa, i res, allò que comentam, petits matisos. Després, avui ha baixat la màxima, demà torna a pujar tot allò que ha baixat avui. Per tant, si avui hem perdut 1-2 graus, demà el recuperarem. Valors altra vegada de 30-32 a gran part de l'interior de Mallorca, també cap a l'interior d'Eivissa, i probablement 30 graus demà també en algunes parts de l'interior de Menorca. Bé, abans d'entrar en matèria i de repassar tot allò que ens espera aquests dies, també repassant les fotografies que ens heu fet arribar al nostre correu electrònic, fotografies de boira a primera hora, degut a aquesta humitat que tenim, i hem de dir que ja les anunciàvem ahir, però que no seran les darreres perquè poden ser relativament destacables aquests dies. Hem vist qualque nígol també aferrat pel relleu, són nígols baixos, aquí tenim, aquest no és tant, aferrats en el relleu, aquest tampoc, vist des de Campanet. En qualsevol cas, la boira, com dèiem, pot ser protagonista i també ho seran aquests nígols baixos que es veuen així al Port de Maó o aquests altres des de la Pobla, perquè continuen encara aquestes mateixes circumstàncies que els afavoreixen, que és vent relativament suau o fins i tot en calma en qualque moment i bastanta humitat a les capes baixes. Mentre això perduri, tindrem una situació molt similar.
A la mà, poca novetat també, perquè aquest dia és vera que sobretot a Eivissa i a Formentera fa bastant que bufa el vent de llevant, però no és un vent destacable i per tant no altera la situació marítima. I el gregal llevant que ha bufat avui tampoc, com per exemple demostra aquesta imatge del Gairens a Menorca per acabar el repàs a les fotografies d'avui. Això sí, tenim més imatges d'aquests nígols baixos perquè són molt fotogènics, imatges de son real avui, que demostren també que aquest vent que avui bufava de gregal també és un vent humit, en certa manera, ha canviat un poquet la massa d'aire, però en definitiva les capes baixes segueixen essent bastant humides. Precioses aquestes imatges d'avui. Ara encara hi són aquests nígols baixos per donar una nota de color en el cel de Santa Magdalena, en el Reguer de Mallorca, 28 graus ara mateix a Inca, amb un 65% d'humitat. Un altre punt de contacte, mala visibilitat aquí en el cas de Mallorca, no tanta cap a Menorca, el cel és més blau, hi ha qualque petit nígol i atenció a la temperatura, 26 graus, realment és vera que el nord-est ha fet baixar un poc el termòmetre a Menorca, però això sí, l'humitat continua molt alta, 82%, dades de la vorera a la mà, també tot sigui dit. Un altre punt de contacte, vegem què passa també a l'interior de Mallorca, imatge del Puig de Randa, ara mateix aquí 30 graus, hi ha bandes, per exemple, a Llucmajor, que han arribat a 32, són les més elevades que tenim a les Balears avui, juntament a Sant Antoni de Portmany, que també ha marcat un 32, ara mateix 30 aquí, al Puig de Randa, amb un 55% d'humitat. I acabarem el repàs a les Pitiuses per veure el cel del port d'Eivissa, també en qualque petit nígol baix, ara mateix amb 29 graus, aquí no ha canviat, fa molt de dies que també tenen entre 28 i 30 de màxima en aquelles bandes que estan mirant cap en el llevant, amb un 66% d'humitat i bufa el vent de l'est, això, llevant. Bé, vegem la situació a través dels ulls del satèl·lit Meteosat per veure aquests nígols baixos que hi ha en general a la Mediterrània, però són nígols importants perquè no tenim inestabilitat que els faci créixer. De fet, hi ha borrasques, és cert, i són profundes, però són cap a l'Atlàntic, hi ha bastantes línies de front, però estan estancades, realment separen dos mons, el món de la Mediterrània, que ara mateix és un món càlid, del món més fresquet i més plujós que està situat cap al nord del continent europeu, però això quedarà així. De fet, si ens fixam en el mapa d'isòbares per aquestes pròximes hores i aquests pròxims dies, veurem el perquè de tot plegat, perquè hi ha un anticicló que és bastant robust i evita el pas d'aquestes borrasques, no fa que puguin baixar de latitud, queden amb un rosari de pertorbacions cap al nord del continent europeu i de moment aquest anticicló allò que permet és una entrada càlida realment contundent per a ser a mitjans d'un mes de setembre. La llengua càlida arriba a tenir un gruix de fins a 20 graus cap a l'interior de França. A Alemanya arriben a 18 graus, uns 1.500 metres d'altura, pràcticament 15 a tocar del sud de les Illes Britàniques, també d'Escandinàvia, pràcticament en el sud de Dinamarca. En definitiva, és una llengua càlida. Per cert, aquests dies arribarà a tenir 25 graus cap a l'interior de la península Ibèrica, uns 1.500 metres d'altura, i això es traduirà en temperatures de l'ordre de 40 graus de màxima a molt de punts d'interior de la península Ibèrica. Això per a ser un mes de setembre tan avançat és un fet extraordinari, ahir ja en parlàvem d'això. Aquí a la Mediterrània quedarem una mica al marge, perquè la llengua càlida ha progressat per l'interior de la península Ibèrica i se'n va per damunt la terra cap a França i evita la Mediterrània que tinguem aquesta punta tan marcada, tan càlida, que l'on farà sense les estridències de la península, però en farà. Més que res, aquí allò que notarem és molta sensació de basca. Aquesta humitat que ens acompanya farà que notem això, una temperatura més alta d'aquella que realment marqui el termòmetre, de nit i de dia. Bé, a curt termini, avui cap vespre, sol en general, hi pot haver aquests nígols baixos decoratius, a punts de l'interior, al ponent de Mallorca, també qualcun cap a Eivissa i Formentera, no tant a Menorca, on el sol hauria de lluir. El gregal gira a llevant, direcció variable a la badia de Palma, entrambat, i demà pujarà un poquet la temperatura màxima, baixa un poc la mínima, això ja ho hem comentat, qualque boira a primera hora, que quedarà en forma de qualque petit nígol baix, també i pinzellades de nígols prims, a diferència d'aquest dia, se'n pot arribar qualcuna a Menorca, també cap a Mallorca, pinzellades de nígols prims, en general no seran especialment importants, i la boira un punt més important que la que hem tingut avui, això sí, a punts d'interior especialment, i la màxima sense canvis un poc més alta, sobretot cap a la part del Reguer i l'interior de Mallorca,
on avui la temperatura ha quedat un poc més frenada, també cap en el nord, en aquestes bandes on avui ha baixat, demà pujarà. Sense canvis, el termòmetre a les Pitiuses pot baixar un poc la mínima, però serien coses molt puntuals, la resta valors de 30 a 32 graus, com aquests dies passats, i res canvia per aquestes pròximes jornades, perquè de fet, termòmetre igual, en vista a dijous, i això sí, han simbolitzat més boires, perquè pensant que sobretot a primera hora hi haurà moltíssima humitat i això es traduirà en la formació de boires que podrien ser espesses en vista a dijous, sobretot en el cas de Mallorca, però ja les han simbolitzades a la resta de les Balears, també cap a Eivissa i també cap a Menorca. I aquestes mateixes boires continuaran aquí a les Balears ben establertes aquestes pròximes jornades, sobretot a primera hora del matí, tant divendres com dissabte. Hem de dir que tant de dies de bufar vent de llevant, pensant que en general hi haurà més nígols en vista en el cap de setmana. No deixarà de ser un cap de setmana tranquil, però tant divendres com també dissabte, sobretot, hi haurà més nígols a Eivissa i a Formentera, també a punts de Mallorca, qualcun cap a Menorca. En definitiva, ja no serà un ambient tan radiant, tan assolellat. En general, hi haurà més nígols. I diumenge tot continuaria igual, boires a primera hora, que podrien ser espesses, i nígols prims també, amb qualque nígol més desenvolupat cap a Eivissa i a Formentera. Si hi ha d'haver canvis, arribarien a partir de dilluns, dimarts de la setmana que ve, en forma de baixada de temperatura, molt probablement, ho seguirem en això, hi ha alguns models que indiquen això, i d'altres que, a part d'aquesta baixada de temperatura, també anuncien l'arribada d'algunes precipitacions, però avui encara després per parlar de tot això, que a més d'una setmana, de moment aquesta, sembla que acabarà tan tranquil·la com ha començat. Aquí ho deixem. Passau un bon cap vespre.